Que no. Que no. No mireu. Que no venen. Que sí que venen, que passen per ací. Però vosaltres no penseu que passaran per ací, en Que sèrio? sí, no estic dient que sí, que passen per ací segur, que ho he vist, ho he llegit en el diari, que passaven per ací. Que no sigueu il·lusos, que per així no poden passar, home, això és un desert. Com anaves a Ja veuràs quan passen, ja. I si han agarrat l'autopista, Javi? Què dius, l'autopista? Tu saps lo car que està el peatge? Com tenen que pillar-lo? ¡Ya están ahí! Que diu que ja... Que ja estan Que ahí. ja venen. Que ja estan. Que ja venen, Sí. que sí que venen. Va, home, si ja estan així. Sí, están ahí. Míralo, míralo. Ahí ve. Míralo. Sí, están ahí, están ¡Oe, ahí. oe, oe! ¡Vamos a la fiesta! ¡Oe, oe, oe! ¡Esta es mi bandera! Però... Jo crec que he vist a Camacho. Crec que era Curro Torres, segur. Sí, era ell. Que no, home, que no, que ja ho he dit jo, que no ho heu vist. Que el Mundial es va jugar a Corea i no a Cullera, a Corea. A més, d'això ja fa mogolló de temps. Mira, és que no... Mira, jo me'n vaig.